Tots a punt per escoltar el conte? Doncs anem-hi. Vet aquí. Que en una casa de pagès, en una casa de pagès, molt propera al bosc, tenia el galliner. Tenia el galliner. I tenia el galliner amb moltes gallines. I un gall. El gall del galliner. I cada dia, quan es despertaven, tots cantaven coc, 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 qui, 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 canta el galliner. Coc, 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 qui, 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 canta el galliner. La gallina punicana pon 3 ous cada setmana, pon 9 ous al dematí, quan s'aixeca de dormir. Coc, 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 qui, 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 oh, 9 el d'avui! Oh, ja ha posat un ou, ha post un ou, la gallina punicana. I totes les gallines, coc, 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 qui, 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 canta el galliner. I totes estan molt contentes. Ai, amb els raig del sol comencen a empolainar-se. Sí, ai, mira, passen, passen, el pintabecs. Passen, passen, la plana pumes. Ai, digita'm, és un remenament que totes estan allà empolainades, que a veure qui serà la més encertada. Ai, perquè sabeu què passa? Totes les gallines sospiren pel gall del galliner. I que n'és de bufó! I que n'és de maco! Ai, que és bonic! Però totes, totes, menys una. La Lola. La Lola no. Està per altres coses. I les gallines. Ah, va! Tot de polvos. Ai, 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 ai. Ben fritades, ben arreglades. I se'n van a trobar el gall, que fa quiquiriquí, gallinetes, que ja és de matí. Quiquiriquí, gallinetes, que ja és de matí. Ja li val aquest Rodolfo Valentino. I totes les gallinetes. Ai, gall, que nits de maco. Has vist les meves plomes? Li diu una gallina picallada. I li diu, ah, que sóc maca jo. T'agrada les meves plomes? I el gall li diu, sí, són molt maques aquestes plomes, però a mi la que més m'agrada són les plomes blanques de la Lola. Aquelles sí que són blanques com la neu. Ai, ai, la gallina picallada. El gel se la menjaven. Ai, mira, sí, blanc com l'arròs bullit. Ves? Ui, quins gelos tenien. I després, la gallina rogenca s'acosta al gall i posant-se bé, ai, la cresta i la papada. Que bonica, que tersa, que divina. Havia mirat pel mirall per tots cantons. Ai, gall, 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 què et sembla la meva papada tan tersa i juvenil? I aquesta cresta que tinc? Ai, mira, sí, sí, estàs molt bé, gallineta roja, estàs molt bé. Però jo què vols que et digui? Com la cresta i la papada de la Lola? Ai, que m'enamora. Ah, és que no hi entens ben res, va dir la gallina rogenca. Aquests homes no hi entenen res. No. I se'n va anar. Va arribar la gallina més fosca. Que tenia, de tan fosca que era, tenia un bec roig. Uah, quin bec tenia. Un bec petoner. I clar, també va fer la pregunta. Totes volien agradar al gall. Ai, gall, que... Què t'assembla el meu bec? Que és cuquí? Ai, mira quin bec que tinc. Guita, mira, toc, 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 toc. Anava picant, anava picallant. Ai, que picallona. Què et sembla? T'agrada? El gall diu, sí, dona, sí, és molt maco aquest teu bec. Molt, molt bonic. Però no hi ha res com el bec estilós i cuqui de la meva Lola. Ai, quin bec que té. Fanfarró. Ets un gall fanfarró. Ja t'ho dic jo. Oh, va marxar enfadada la gallina fosca. I després, tinc, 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 pel galliner es passejava una gallineta jove, rosseta, molt bona. Ai,
mira, i li va picar aquest, li va picar aquell ullet, fins que s'aixecava una ploma, i li va dir: "Ai, gall, estic corregent, no t'hi has fixat? 100 voltes al galliner. Saps per què? Per tenir..." I li ensenyen les dues potes. "Per tenir tonificades aquestes dues meravelloses potes. T'agraden les meves potes? Ai, que mones que són, eh? Ai, són tonificades, sí, i estan molt fermes, i són molt joves, i corren, i corren, i corren. Que t'agraden?" I el gall diu: "Ai, mira, què vols que et digui? Són molt tonificades, molt maques, molt de tot. Però com les potes de la meva, estimada Lola?" "Ai, res. Ai, res, és que... Ai, Lola, quan pico, fa picoteig? Ai, i quan va amb les seves potes i aquell balanceig? Que sexy és. Ah! Fora. Fora", diu la gallineta jove. "Fora. Aquest gall no s'hi veu. No s'hi veu. És un gat vell i no s'hi veu." Tot bé, no? Però, esclar, totes volien agradar al gall. Totes, totes. Menys. Menys. La Lola. No. Tenia feina, tenia tots els seus petitons, mireu, tota la família. Aquí teniu una fotografia dels seus petits, veieu? Ai, aquest és el gran, aquest és el mitjà, aquest és el petit. Tots eren fora i sospirava, sospirava. Per la família, sí, està clar. Però la que més sospirava, sospirs d'amor, era pel seu estimat. Ah, el gall! No! Ni us hi penséssiu. El gall no era correspost. Aquest gall tan virolat, tan preciós, que estava enamorat de la Lola, no tenia res a fer. La Lola sospirava, però estava molt encaparrada també. Feia dies que no sabia res del seu enamorat, que no anava al galliner a portar-li una floreta, a portar-li una branqueta, a fer-li una llepadeta. Que bones que són les gallinetes. Però no venia i ella estava amoïnada. "Ai, ai, el meu enamorat que fa dies..." Les gallines deien: "Ai, està enamorada. I no del gall. Encara tenim alguna cosa a fer." Ai, que seran lagartes. I aquelles que la gallineta, doncs, sospirava, sospirava, però el seu estimat no hi anava. I el estimat no era del galliner, no. Era de fora, no gaire lluny, però era de fora. I sospira que sospiraràs, i anaven passant els dies, i coc, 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 qui, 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 canta el galliner. Coc, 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 qui, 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 canta el galliner. La gallina punicana pon molts ous cada setmana, pon un ou al dematí, quan s'aixeca, ai, de dormir. Coc, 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 qui, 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 canta el galliner. I cada dia la mateixa revolució. Les gallines, que s'hi passa amb el pintabecs, que s'hi passa amb els pòlvols d'emblanquir, que s'hi passa amb l'aplanador de... l'aplanador de plomes. Petaquit, que passava un dia, en passava un altre, ponia nous, els acobaven i no passava res. I la Lola, vinga a sospirar. Va arribar la nit i tots se'n van anar a dormir. Tots, fins i tot la gent de la granja. Tothom dormia, no se sentia res. Fins de cop i volta, algú sigilosament va esmunyir pel galliner. Ai, qui era? L'estimat de la Lola havia entrat al galliner, però les de més gallines... Ai! Ha entrat un! Ha entrat un! Ha entrat un! Un què? Ha entrat un! Ai! Bum, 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 bum! Tot un desgavell. Esclar, plomes per aquí, plomes d'allà. Qui va despertar? El granger. I el granger amb la forca: "Fuig d'aquí! Fuig d'aquí! Ai! Què? Vinga! Ai, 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 ai!" I el gall: "Qui, qui, qui?
es va arribar a la calma, però hi va haver un escampament de plomes, un escampament de palla, però ho varen fer fora. Entre el gall, les gallines i el granger, varen foragitar l'estimat de la Lola. I la Lola estava trista. Ai, me l'han fet fora, és que són el que no hi ha. No em podien deixar una estoneta a festejar. És que són envejoses. I què costa deixar-li una estoneta? No els hi hagués fet res. És de fora, no és del galliner, però... Clar, les altres gallines, quan al dematí, se n'enreien. Heu vist? Ha vingut l'enamorat de la Lola. I el granger l'ha fet fora amb una forca. I una mica més, li punxa el cul. Ai, ja està bé, ja està bé. Ai, sí, ai, sí, ai, sí. Fora, estrangers. No en volem cap de fora. No, ja són prou els que som. Que sí? Gall, i el gall, deixeu-me estar. Deixeu-me estar, que ara que estic trist sóc jo. És que està ben enamorada, aquesta Lola, i no de mi. No, no, no. I la Lola estava tan enfadada de les seves companyes, les gallines, i del gall, que no l'entenien, no entenien res, que va dir, me'n vaig aquí, me'n vaig, ja sé que us enrieu molt perquè jo estic enamorada. Doncs mireu, vosaltres també hi esteu enamorades, però esclar, un de dintre el galliner, jo la vull de fora, i estimo tot el de fora, i com que m'estimo tot el de fora, me'n vaig. Ah, no te'n vagis, no, li deia a les altres gallines, no, perquè al costat hi ha el bosc, i al bosc hi ha molts de paranys, hi ha moltes animals, moltes bèsties que poden fer mal, i tu una gallineta tan bonica, aviat farà nyam, se't menjarà. N'és igual, m'estimo més estar al mig del bosc, no amb aquesta colla d'envejoses i de poc amigues, me'n vaig. I la gallineta, clac, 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 se'n va anar cap al bosc. Ja començava a fosquejar i feia fosc. I, ai, al mig d'aquells arbres. I al mig dels arbres, branques fosques i allargades semblen mans de gegants. Ai, quina por! Branques llargues i fosques semblen mans de gegants. Fuig, fuig, Lola, fuig, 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 Lola, fuig. Ai, tenia por, esclar. Ai, però ara no, volia tornar enrere. No volia anar amb aquella colla d'envejoses i aquell gall tan pesat. No, que no ho entenen. Doncs jo me quedo aquí. Branques fosques i llargues amb mans que semblen gegants. Ah! I girava. I allà caminava i se sentia sast, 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 sast. I parava. Ai, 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 quina por que tinc, ai, ai. Però ella seguia i seguia, fins que de cop i volta es va parar, va sentir els trepitjos i va sentir que li deien, txt, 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 Lola, Lola, Lola estimada, Lola estimada, que sóc jo, el teu estimat, que t'he vingut a trobar. I amb aquestes, que la Lola... Ai, estimat meu, m'has vingut a ajudar! I amb aquestes, que... No se la menjava, no! Si se la menjava de petons, amb petons, petons, petons... Oh, que bonic que és l'amor! Mireu! El meu estimat! Ai, que és bonic! És pelut! Sí, i jo amb plomes! I què? Res, no tenim res a dir, perquè l'amor és l'amor. No totes les gallines s'enamoren dels galls. No tots els galls s'enamoren de les gallines.
Deixem-ho aquí.